de WhatsApp ara mateix està en perill, però l'objectiu no ets tu, són justament les persones que confien en tu. En aquestes darreres setmanes he detectat que molts de comptes de WhatsApp de catalans han sigut hackejats. T'explicaré com recuperar el compte, com protegir-lo, però primer has d'entendre l'estafa. Rebràs un WhatsApp d'un contacte amb un perfecte català en la que et dirà que el seu compte ha sigut hackejat, i això és veritat, i que tu pots rebre un codi que li permetria recuperar-lo. En el moment que tu acceptes, el cibercriminal el que fa és intenta agafar el control del teu compte, sí? I si tu li dones aquest codi, el prendrà. Què passa en els següents 2 minuts? Com que té el control del teu compte, envia tots els teus contactes, familiars, amics, clients, proveïdors, els envia aquest mateix WhatsApp dient que el teu compte ha sigut hackejat i que rebran un còdig. I el següent que fa és agafa el control de tots els teus grups on tu siguis administrador, sí? Es posa ell amb un número de telèfon i a tu et fot fora. El problema està que si aquests grups només tu estàs d'administrador, no es poden recuperar. Si el grup té més d'un administrador, que l'altre administrador el foti fora i et torni a posar a tu. Com es recupera el compte? Molt fàcil. Simplement heu de desinstal·lar el WhatsApp, apagar l'equip, reiniciar l'equip, reinstal·lar el WhatsApp. Si teniu còpies de seguretat, aquí no ha passat res. I si no teniu còpia de seguretat, doncs simplement ho heu perdut. El següent que heu de fer és protegir aquest WhatsApp. Però això heu de fer-ho tots, us hagi passat o no us hagi passat. Què és? Te'n vas a la part dalt de WhatsApp on hi ha 3 puntets. Te'n vas a ajustes, dintre d'ajustes a compte, i dintre de compte te'n vas on te posa doble factor de verificació. I actives un còdig de 6 dígits. Simplement amb un còdig de 5 dígits ja ho protegeixes. Per tant, teniu feina. La primera de totes és activar aquest doble factor de verificació. Segona, posar un segon administrador a tots els grups que siguin. I tercer, compartir aquest vídeo perquè així pots protegir el compte de WhatsApp de qualsevol dels teus familiars. Com sempre, moltes gràcies i protegeix els teus.